Molt bé, Mercè. És evident que de cantar cantes molt bé, però encara que sembli que som al club, això és Caçadors de Bolets. I en el nostre programa el que cal no és tenir bona veu, sinó saber trobar rovellons, llanegues, ceps... Per què ens ho diuen a nosaltres anar a buscar bolets? Jo crec que saps què passa? Mira, vaig veure fa uns dies el Pep Sala, que és de Vic, que anava a buscar bolets i en sap molt, Pep Sala, però no per ser d'Osona has de saber buscar bolets, jo no tinc ni idea. No, jo tampoc. La diferència entre un pinatell i un rovelló és... no sé. Però tu, com que ho fa tot bé, segur que li donaran un premi al que millor busca bolets, segur, ja ho veureu. Amb més glamour pel segur, bosc, així. Segur, glamour, segur, ja ho veureu. Buenas. Buenas, què hi ha? Ja som aquí. Hem arribat, que ja és molt. Què tal? Bé. El camí l'hem trobat, ara faltarà trobar un bolet. Prova-la, el bolet. Mira, ja m'he firat. Ah, ja el tens? Ja m'he firat, aquest no és comestible, però... Poca cosa, Enric. Algo és algo. Portat cistell? Puta mia. No en tenia cap a casa. Bueno, unes botes, si pensat que vas al bosc, posa't unes botes. Quin nivell! He portat el kit del boletaire mínim, eh? A mi dona'm el petit, amb el petit ja fa. Ja fas? No. Jo el petit. Ja comencem amb les rebaixes. A veure, quin és el Aquí teniu un ganivet i una petita guia per anar veient... Però que són perillosos, els bolets. Doncs vinga. D'aquí mitja horeta, si us sembla... Mitja hora. Mitja hora. A les 11. A les 11 quedem aquí mateix, i ara doncs agafeu aquesta pineda i a veure què surt. No hi veig el camí, però vaja. No n'hi ha, no, diguem? No n'hi ha. S'han deixat de posar-li. Molt bé. Bueno, Va. apa, doncs Vinga, fins ara. Collons, que bé. Prova ara el bolet. Et deixen aquí al mig i au. I espavila't. No creus que pot ser una broma, tot això que ens han fet? Que ens han deixat l'únic bosc de Catalunya que no hi hagi cap bolet? No hi ha cap bolet. Mira, fem-ho diferent. Mira, Mercè, a veure. Tu mateixa. D'aquesta guia de caçadors de bolets. Tria quin bosc que t'agafi, va. Vale. No sé quins són els No, bons. tries igual, un. Sense mirar. Aquest d'aquí. Aquest d'aquí. El mulleric. He de trobar un mulleric. Va, després li preguntarem a l'Enric a veure si és temps de mullerics o no. Va. Mira! Mira'l. Sí? Sí, ara en tenim. Un per cada un. I en veig un altre allà. Molt bé. I què deu ser, això? Això és el mulleric, eh? Mira, tres. Escolta, aquí és un festival, mira. Ara veurem si han après la lliçó. No sé, però, Ara? però això vols dir Jo no me'n recordo gens de com es feia. Diu que es clava la punta baix i s'estira Però ho cap faràs tu, amunt. això, eh? Sí, home, pas que ho faré jo, això. Va, clava. El claves? Molt bé. I cap amunt. Es clava tant? Fins aquí, perfecte. Espera't, home, espera't. Però què deu ser, Raspallem. No, home, no, i ara no. Què fa raspallant el peu? Això vols dir que no són d'aquells de llet? Que ha dit que aquí sortiria llet o què? Ja veuràs, ens els faran llançar tots. Mira que n'he vist de coses rares jo en aquest programa, però això és nou. Raspallar el peu, tu. No, Escolta, No, mira, que no té... No? No, és com esponjeta de sota. Ja. Molt bé, Mercè. Doncs no t'he agafat el mulleric. No, només busca'm el mulleric i fins que no em trobis el mulleric no sortiràs d'aquest bosc. Què és això? Aquest sí que ho és, eh? El mulleric? Aquest és el mulleric, eh? Doncs sí, em sembla que sí. A veure... Ai, que té més pinta de mulleric que això. Aquest té més pinta de mulleric, Hem trobat el mulleric del bosc. Aquest l'hem trobat. Qui l'ha mossegat? Ara, et dic una cosa, jo això no m'ho foto ni boig, eh? Ni boig. O sigui, jo vull... A veure, jo estic agafant tot això perquè anem... Així si l'Enric ens ho triarà, però jo veig això pel bosc i no... No, jo tampoc. Què passa? Mercè, no et havia vist mai tan callada, de veritat, eh? Oh, què vols dir amb això? Home! On és el teu somriure? No, sí, ric, eh? El que passa és que ric en silenci. Ah, rius amb silenci. Cosa poc habitual amb tu, eh? Exacte. Se'm sent una hora Aquest és el teu riure, hosti. Què? Res, oi?
Riguis, tu, eh? Són els riguis que, escolta'm, m'agradaria veure't a tu aquí. Segur que faria millor paper. Només ho sabem nosaltres el que estem passant. Ja. I per què ens han triat a nosaltres? Bueno, no, home, per fer la Per riure, broma. Ens per portem riure. un lloc que no hi ha bolets. El 25 de novembre, que no en quedi ni un, que estem a 23 graus de temperatura, i t'ho foten a la tele el dia de Nadal, fot no saps? sé Perquè la quants gent dies ben que no tipa, plou, i apa. la gent ben tipa el dia de Nadal pugui riure, allò, hòstia. Mira'ls aquests, quin ridícul que estan fent. Diu, va quedar molt simpàtic allò, eh? Sí, Sí. l'any que ve ho faràs tu, per això. Com hi he d'anar allà sota? T'ajups. Apa, de 4 grapes. De camuflatge estic. Sí, no sé si té molt bona pinta, això, eh? Ui! No te n'has endut el bosc sencer, aquesta vegada te n'has assegurat. M'he endut mig bosc. I ara què, ho deixes amb el bosc? Apa, l'altre. Raspalla que raspallaràs. Quan anem al restaurant es fotran un tip de No, riure. no, és que s'hi han de cuinar, Mira, imagina't el plat, eh? Ai, que passarem gana, ui! Espera, porta'l, mira, un remenat de bolets. Mira, és que clar. Jo et deia això, que al programa sempre hi ha un moment que no en troben ni un al principi, sembla que facin expressament, i de cop em comencen a trobar i no paren. Jo crec que aquest moment ha d'arribar, eh? Vols dir? Jo crec que aquest moment ha d'arribar. No sé. Ah, no, això és aquí. Sí. Aquí, per això. I aquest per què no t'agrada? Això és una fulla, eh? El que és una fulla? Ah, no! Focs que n'hi ha ni me'ls trenca. Què és una fulla? M'he quedat mut, tu. Però pensa una cosa, que és La el dia de meitat Nadal. trencats? És el dia de Nadal i la gent també està tipa. No vol veure cistelles molt plenes, eh? I tampoc no els agafem tots. És veritat, és veritat. D'això en diuen excuses de mal pagador. És que si com a mínim no anéssim tan ben equipats, dius, Clar, ja, sí. faríem menys ridícul. No, però ja van dir que volíem fer un capítol molt diferent, eh? Sí. Perquè normalment els capítols en troben de bolets. Que divertit i tal. No, si de diferent ja ho és, ja. Ai, aquí n'hi ha mitja dotzena, eh? Però vols dir que és bo, això? Amb aquest color tan raros? Ai, vols dir? Que n'agafo un de mostra, i si no ja tornarem. És que arranques mig bosc. No, però espinassa. Ai, espinàs. Ja s'ho torno a posar. Mira, au. Oh! Mira. I per què tu trobes els que tenen més bona pinta? Mira, no ho sé. També bona pinta, bona pinta. Identifiquis, sisplau. I allà n'hi ha un altre. És que sempre passa igual, a l'últim minut llavors surten tots. Escolta, jo aniria tornant, eh? Són les 11:05, ens han dit mitja hora, no? Bueno, i amb això hem de tornar, amb No quina sé. encara tornem. Ara falta que trobem l'Enric. Ara es fotrà un tip de riure, ja veuràs. Enric, venim al cistell ple! Mentider. Tu no riguis, que nosaltres ens ho creguem. Sí. No t'ho creuràs, no t'ho És que creuràs. fan molta pena, eh? No li diguis això, ens hem de Ah, creure. no, sí. Bueno. Cosa que no has meravella. vist mai, eh? Una meravella. Sorprendran a tu i tot. Mira que bé. Això mata, segur. No, Ah, no? no, que va. Ah, n'hi havia més, eh? Ja et diré on. Aquests són els que anem a agafar, eh? Sí. Sí, veus? Aquest fa olor de cacau en pols. Aquest és comestible. Com es diu aquest? Això és un carlet ros. Un carlet ros. Ros. També n'hi diuen carlí. I és relativament bo, eh? I quan se'n troba se n'acostuma a trobar molts. Ah, sí? És aquest que us deia que trobaríeu un color cafè amb llet, aquest, un cafè amb llet molt pujat. Carlins. Carlins. Molt bé, feia temps que no n'hi havia per aquí. Vital. És un mullerit. És el mulleric. Va, semblarà que ho tinguéssim preparat. Expressament. Mira, L'he agafat per casualitat, Però eh? no el mulleric calçat, que és el 19. Ella m'ha tret el 18, el mulleric. Aquest. Doncs és Tu has tret aquest. Sí. la veritat és que aquest bolet és comestible, però és d'aquells Però és dolentíssim. No, és d'aquells que demana molta preparació. És a dir, Ja. li has de treure l'esponja, l'has de pelar... Que al restaurant els hi farà molta gràcia, no? Si Molta. arribem amb aquest bolet. No, queda't amb això. Què m'has demanat tu? Un mulleric. Què t'he trobat? Un mulleric, Doncs ja clar que està. sí. Haver-me demanat un ou de reig, home, l'hagués trobat. també. Sí, senyor. Però aquest és una altra espècie que quan s'apreta, veieu? Oh, Surt un líquid
de color sang, Sí. que abans es feia servir per tenyir roba. És que a mi la sang em mareja. També és d'aquests que fa molta feina en el bosc. Mira, es veu. Escolta'm, ara que ja hem trencat el gel, per què no sortim plegats, I anem a veure I ara si ens trobem ensenyaràs a caçar bolets. No, perquè ja et dic que si no ho hem trobat és que no hi era, Vull dir, bueno, ja ho veurem. Bueno, simplement anem a veure coses, no? Tampoc trobarem gran quantitat de material. A nosaltres ens espanta, No. A la Caspari... Tornem-hi. Aquest cop tenim un guia de luxe que ens farà de professor. Aquest és comestible, bon comestible. És el que es diu una cama de perdiu. És molt probable que per aquí n'hi hagi algun altre. Ara, si t'hi fixes, és molt jove. Això segurament el que vol dir és que és de les pluges que hi va haver ara fa uns 10 dies, una cosa així. Però quan tarda un bolet a sortir? Després d'una pluja han de passar 10 o 15 dies perquè els bolets surtin. Però el bolet en si creix en 1, 2 o 3 dies. O sigui, de fet, és com si li posessin una manguera per sota i el fessin créixer. I per això és tan ràpid. Al principi de la temporada els bolets es fan a l'exterior del bosc. En plena temporada apareixen els de dins i quan s'acaba la temporada per fred es tornen a fer a l'exterior. Continua la classe. Ja els has olorat. Els hi d'olorar? Clar. Sí, millor. Una pudor. És el que fa olor de cacau. Mira, aquest em fa una claríssima. Sí. M'ho dius perquè calli? No, que sí. De vegades amb els vins dic sí perquè callin. Un bolet usual, tipus un rovelló d'aquests comercials, acostuma a fer unes 500.000 espores minut. Hola. És una font increïble de fer espores. Aleshores, si el deixes a terra, els bolets, tot això que fa queda enganxat a terra i no s'escampa. En canvi, només que els deixis tornats a posar de drets, ja fan la feina durant 2 o 3 dies i s'aprofita... Clar. És un fruit i ha de fer llavors. Bueno, però has de visitar gairebé sempre els mateixos llocs. Què m'estàs dient? Que això... Que ell sap els raconets i no ens els dirà. Clar. Però és la manera d'aprendre'n. Sí, la manera d'aprendre'n que no en trobis. Però miris allà on te miris, si hi ha humitat, de seguida... Veus? De seguida hi ha un boletet. I què passaria si no es collissin bolets? Coi, que s'acabaria el programa. Si ningú no és al bosc que agafa bolets. A veure, si ara passessin 2 anys sense que la gent recollís bolets aquí o en qualsevol zona, tornaria a fer els mateixos bolets que feien abans no vingués l'home. És a dir, en 2 anys un bosc es recupera... Però això seria bo pel bosc? És a dir... Sí, jo crec que acabarem així. Que hi haurà zones de bosc que es guardarà i que es dirà aquest any no es busca aquí, l'any que ve es busca allà, etc. I la gent en trobarà més, però a part d'això el bosc serà molt més vigorós que no de l'altra manera. Nosaltres, amb la mesura del que hem pogut, hem contribuït a no agafar-ne gaires. Sí, això sí que ho hem tingut en compte. He pensat que el bosc això ens ho agrairia. Home, heu posat la primera pedra. Ara falta que el nostre exemple sigui seguit. Oh, i tant, i tant. Veus, a nosaltres els bolets que ens agraden són aquests. És per on? Mira'ls. Quina cosa més minúscula. Aquest aquí no es menja, però el Congo sí. Ah, sí? Sí, el Congo es fa, com que hi ha més humitat, es fa més gran i allà se'l mengen. Com ho tens ara per anar al Congo? Jo ara pel pont, no sé. Deixem passar festes. Sí, passat festes, potser. Enric, jo no vull dir res, però crec que t'hem guanyat per pallissa, Total. Quants n'has vingut a trobar? Ell busca. Sí, ell es posa moltes ulleres, però en deu haver trobat 3, Jo, Enric, hem anat sols, hem anat amb tu, veient el que portem, veient el que hi ha, i ho trobo molt complicat, això. No sé com la gent s'atreveix a agafar segons quins bolets i que llavors acaba passant el que acaba passant, no? Jo crec que en general la gent cada cop va més al bosc. I no m'agradaria que es prengués la idea de que s'hi pot anar alegrement i recollir-ho tot. Cal acostar-s'hi molt a poc, amb molta calma, mirar-s'ho, preguntar, llegir... I en un any
la gent en pot aprendre, anant al bosc, en pot aprendre 2, 3, 4, 5 bolets diferents. No sé, jo he vist gent que agafa el cistell i pregunta a un altre, escolti'm, això que porto és bo? Bueno, això no, que és un desastre. No, doncs mira això. És que també és un desastre. O que poguessis preguntar, això és bo? I suposem que el cistell està ple. I la gent n'agafa un, se'l mira i diu, sí, això s'ho pot menjar. Aquella persona intenta fer un favor i li està dient que aquest sí, no? Però vés a saber el que hi ha sota. Jo crec que s'ha d'anar al tanto i... O anar directe al restaurant. O anar directe al restaurant, que potser sí el que hauríem de fer nosaltres. Jo crec que sí. Sí, perquè veient el que portem no sé què menjarem avui. Allà tenen alguna cosa, saps? Tira cap a menjar. Jo tinc ganes. És que a mi em fa vergonya ensenyar això que portem. Bueno, això ja m'ho pensava jo, No hi ha molta Albert, cosa, podeu saber molt de televisió, però de bolets... No, no n'hi ha, eh? Vosaltres no heu trobat bolets, No. però a casa meva hem fet feina. Em sembla que us pot agradar. Deixeu-vos seduir, deixeu-vos portar. Haver-ho sabut, jo crec que haguéssim vingut directament aquí, Ens podíem estalviar el tràmit del bosc, I ara, el brindis final. Els bolets. No. Home, no. Vinga, va, tornem-ho a provar. Vinga. Els bolets i nosaltres us desitgem bones festes.